l'àguila se'n va a Norris, val? Perquè l'àguila no. O caça. Ve aquí. Si es tenen els boscos, vindrà aquí a buscar el ranxo. No, però és això, que llavors nosaltres tenim una gran feinada en anar mantenint aquesta diversitat de paisatge. I aquest nivell de gestió, la biomassa n'és una bona oportunitat. El tema que interaccionem també amb el tema d'aprofitament forestal i el fet de l'economia verda que hi ha al darrere, per potenciar la ramaderia, i anem treballant en zones pilot i experiències demostratives. Penseu que aquí el que talla el bacallà, transversal, teníem claríssim, i que el que volíem era que fos un recurs local i que quedés a casa, no marxar massa lluny. Aleshores, vam arrencar fent uns estudis a casa nostra de l'estoc de biomassa. Això que veieu en verd, és una mica ressaltat, són les zones aprofitables que tinc al quadrant de Tivissa, Vandellòs i Avaria. El que és aprofitable, el groc és el que es podria arribar si comencéssim invertint moltes peles en camins. I en vermell les que en considerem zones protectores. Les taques que no hi ha res és que realment és garriga, que no arriba als mínims de producció. Si us hi fixeu, bé, perquè ho conec, no? Però els límits de terme, veieu, els límits de comarca normalment són les partions d'aigua. On està l'estoc nostre és a la part del Bagre, a les Aubades, així us ho dic. Tots els solans han estat bastant rostits. Són zones molt més potencials en ramaderia que no pas per una producció fustanera. Del Prat queda algun sector, aquí Muntanya Blanca, que està prou bé, però ja dintre del verd aquest hi ha matisos de verd. Hi hauria una fusta una mica més interessant o produccions de regenerat de pi que ja tenen els incendis del 81, que ja comencen a fer uns quants quilos i que podríem aprofitar. Clar, això era el nostre quadrant. Nosaltres s'havíem dimensionat l'estoc per municipis, vam anar en estudis, teníem clar, nosaltres anem fent bastants treballs, tant amb aprofitaments, les empreses locals, com la lliga ja més gran, la gent de Tarol, que treballen a un preu bastant baix, que són els que tenen compromisos per marcar fusta cap a Itàlia, i a vegades, tens aprofitaments de 2 a 4 pessetes, doncs com que no hi ha consum, cap a Itàlia, tanques els ulls. Però bé, de moment, la major part del que hem anat produint nosaltres ha marxat com a màxim de lluny. Hi ha hagut algun pic que la Generalitat va subestar, no ens ho vam enterar, i va marxar a Itàlia, però hi ha hagut, la major part nostra ha marxat cap a la termosolar de Borges. Hi ha una gran planta termosolar a Borges, no del Camp, sinó a Borges Blanques, a Lleida, a Juneda, que durant el dia produeixen energia amb el sol i a la nit mantenen el funcionament de la planta amb biomassa. I allà consumeixen una pila de fusta. Això és el que ha marxat amb aquestes grans. Sempre combinem la informació amb tota la nostra estratègia. Això són tema de fauna, flora, amenaçada. La gestió amb biomassa nosaltres l'estem combinant amb conservació d'espècies clau com el teix, arbres mil·lenari, o recuperació i restauració d'hàbitats. I aquí
que és un mercat que a nivell d'economia verda la gent ens està, la societat paga el servei d'aquesta restauració, de manteniment d'aquestes zones molt importants a nivell de biodiversitat. Hi ha un pla de prevenció d'incendis a escala de massís, que us afecta a casa vostra, fet a on hi ha les prioritats per tipus d'incendi. Segur les rieres, sabeu els rius, tenim clar, no?, que de quan baixarà una vinguda de l'aigua del riu Ebre i quan fem una obra forestal, quan fem un pont, sabem quan ha d'aguantar el pont. Sabíem allò de, hi ha la vinguda de cada 100 anys, a cada 500 anys, i com funcionen les riuades de l'Ebre i aquestes coses. A nivell d'incendis funcionem igual. Sabem quina família d'incendis tenim, com cremarà aquest massís. Jo sé com cremarà, tenim classificat, i a casa vostra la tipologia és altra. Vosaltres sou molt indefinits, el vostre quadrant. Sou una família d'incendis. És curiós que la Baronia Escornalbou és una família d'incendis. Quan nosaltres estudiem el foc, doncs sabem, així com el quadrant hi ha més de la plana, de la sortida de això és la Muntanya Blanca, aquí està Montroig, i tota aquesta sortida d'aquí, això és la Mola de Cot i Jou, i la plana Llaveria, aquí té una altra tipologia més dominada pel vent de mestrals, i aquest sector de costa ja directament al 100% dels incendis, dels grans incendis que cremaran el paisatge, són en situació de mestral. A casa vostra teniu un terç que vingui en marinada, que pugi de baix cap a dalt, la muntanya ho fa habitualment, en mestral, bueno, un terç també de possibilitats que cremi en mestral, i a l'altre, aquests altres, és perquè és una tipologia molt estranya, que és marinades seques en hivern. Una tipologia molt estranya que teniu en aquesta zona aquí enquadrant. L'incendi més important que tinc identificat en aquest sector d'aquí, per exemple, és de l'11 de desembre del 81, que és una marinada seca, dius. A l'hivern no crema. Sí. Aquí a casa, casa vostra, casa nostra, es crema tot l'any. L'últim incendi que vam tenir xulo va ser d'una entrada de mestral en aquest sector d'aquí, el 94, el nostre de 4.500 hectàrees en dos dies, que ens el va fer amb vent de mestral. I és això, o sigui, ja els tenim classificats. O sigui, ja teníem una mica de coneixement i en conseqüència sabem més o menys a nivell estratègic a on podem invertir amb molta eficiència contra incendis. Què ens ha donat això a nosaltres? A poder començar a fer gestió forestal pagada amb recursos públics per la prevenció d'incendis i que comença a treure un subproducte que se'n diu biomassa. Però és un subproducte. I això ens ha permès actuar a on te toca. De moment ja estem treballant. També tenim bastants models de gestió que vam pressionar molt fort i amb el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya vam començar a treballar amb models d'orientacions a la gestió forestal. Fins ara la silvicultura que hi havia clàssica, el que s'estava fent aquí per tallar boscos, enginyeria clàssica de fa 30-40 anys i enrere, era centreeuropea. I era molt més adaptada, doncs, als pins rojos del Solsonès o del Bages, perquè m'entengueu, o Osona, que no passa a casa nostra, amb el maneig del Piblà. Des del 2010 tenim Orgès, que ja comença a contemplar models de gestió més adaptats a casa nostra. I és amb els que apostem i treballem. Sobretot el tema de fer resilients els nostres boscos. Estem buscant boscos. Un bosc resistent és un bosc que estaria vacunat, allò que diem, preparat, podat, que ser resilient al camp, a les seques, bueno, més separat, tot que vulgui. Però els resistents crees estructures artificials que poden dir una garrotada i tothom va tot. La resistència aguanta fins que un dia quan es trenca de cop el que anem a buscar. Amb els objectius nous de gestió que s'estem proposant, fem resiliència, o sigui, que el que sigui com un joc, que si tinc una garrotada, sigui un incendi, sigui una seca, sigui una ventada, tiri avall però torni al mateix punt. Estic fent una gestió adaptativa. I el gest ens permet, ens estem fent models en base al que hem vist
de masses que s'adapten bé de blanc i tot que tenim per aquí, estem fent aquests sistemes, aplicant aquesta política. Bé, també abans de començar a tirar avant, vam anar a votar, a veure què feien els francesos, a veure què feien els companys de Navarra, a veure què feien a Catalunya. Ja us he dit, això només comparativament no hi ha color, això és alt, però era com estàvem fent la collita, com teníem una caldera municipal, com se la gestionaven i tot. Ah, els hi surten els números perquè tenen 6 mesos de fred de nassos. Clar, nosaltres els números costen molt més que surtin. Nosaltres, fred, en sèrio, 2-3 mesos. Llavors, però bueno, vam anar a votar. Aquí, si preguntàveu, aquest és el fill gran de Llorenç, del Rafael Llorenç. I vam anar amb tots els del sector i a veure com ho podíem fer. I l'altre que volíem fer també era si arrenquem, però que sigui una oportunitat per a la gent de casa. Diríem inserció laboral, d'acord? Però tenim molta gent gran, amb experiència, amb treball, de pagès, que a vegades no arriba a tenir prou feina, que a vegades també ha anat a treballar a fer la construcció tota a baix a la costa, que ara li falla aquell complement. A veure, com ens ho penyem per inserir-nos laboralment, que això sigui una oportunitat. Llavors, hem treballat tota la part aquesta més de formació. Realitats. Hi ha un mercat de llenyes a casa, està liderat per els que han venut llenya tota la vida. Bé, de conya, perfecte. Cada vegada que ja tenim més aprofitaments a nivell local, ells estan movent més llenya. Aquesta empresa, quan vam començar a treballar nosaltres el 2004-2005, feia gairebé el 100% de la llenya que estava venent era del Montseny. És més fàcil anar al Montseny, comprar-la, portar-la, la talles i la vens, que no pas anar a produir. Ara ja comencen a agafar bastanta llenya de feta a casa seu. Nosaltres també resulta que tenim un gran rebuig, tenim bastantes plantes, com el de compostatge. Quan t'ha patat el de Botarell, tenim una pila de rebuig. Fem un fart de moure biomassa des de tots els pobles que la trinxem, els punts de triatge i tot de basures dels pobles, de les deixalleries, que no s'aprofita. També resulta que hi ha bastants masos a casa nostra que tenien una mancança i estaven utilitzant productes de fora, pinyolades de Jaén i no sé on i coses així, que podien aprofitar la biomassa de casa nostra. Només era qüestió de connectar mercats. Masos, això és una casa de turisme rural a Tivissa, que s'alimenta en una caldera. I aquest propietari ha fet el platenc gestió millora forestal i ara està cremant la seva llenya. I també tenim tota una infraestructura, que són les cooperatives. Tenim una infraestructura de tractors, tenim una infraestructura de maquinària que podem reciclar. Bé, aquí tot el comando, són de sopars de duro, sempre, poc ranxolet, sempre molt d'aigua, però hi ha diferents iniciatives, el tema de consensuar coses amb la gent de conservació, penseu com són. Hi ha hagut una reacció molt forta contra el tema de la biomassa per desconeixement. A vegades, sobretot a les zones urbanes, s'entra una motosserra i se t'abraça amb un pi. És un pi, no és res més, un pi. És que és molt gran. Un diàmetre així, és jovenet, un pi. Un pi pot tenir 1,20 m i tenir 30 metres d'altura. Un pi blanc, no? També el tema de consensuar amb tot. Cada tècnic, cada delegació, agricultura, cadascú té la seva política, no? Consens, les ADFs i tot. I hem arribat a veure totes les pel·lícules aquestes a nivell de parcel·la. La propietat, nosaltres hem fet acords i estem redactant els plans tècnics que cada propietari incorpora tot el coneixement que tenim a escala de massís, però decideix què vol amb la seva finca, s'incorpora un pla tècnic i està coneixent què té ell d'estoc de biomassa. Pot decidir què farà amb els seus boscos. Perquè una de les coses que també ens estàvem trobant era que pel darrere, lícit, grans empreses, vinga, que et vinguin a netejar el bosc gratis.
t'aixequem la camisa perquè no saps realment què tens, moltes vegades. Aleshores, el que fem plans, no blinda, però almenys el propietari sàpiga el que té dintre casa seva. Actualment, de grans consumidors tenim el Port i Juneda, però que logísticament és una animalada. Portem quasi 100 quilòmetres del material. Això és una animalada. Nosaltres el moviment d'aquest material va en trailers, 100 metres cúbics, trinxat, posat, és a dir, que el balanç, ja pensant, com el tema aquest de podem reduir CO2 i no sé què, però això fem servir massa, penseu que el CO2 que emeten al camió és la bomba. I que moltes vegades només pagues el viatge. O sigui, el material t'ha de sortir gratis, perquè pagues el viatge. El que et paguen allí, la tornada, el majorista, allà dalt talla Comsa, i aquí baix al port talla les primes de les elèctriques italianes o la Montabulis a l'altra punta del món. Llavors nosaltres veiem que tenim un gran potencial de consums locals, ens hem avançat, hem treballat combinadament amb altres empreses que hi ha del sector que han arrencat, vull dir, hi ha mercat per tothom, tampoc ens hem de menjar, etcètera, en altres, centres logístics, garantir un proveïment i fins i tot sortir una iniciativa que han plegat, però bàsicament per el negoci de bo, però per com ho portava, no ho portava gaire aquí, que hi havia una cooperativa d'estalvi energètic a nivell local, de Vandellòs. Potser també el problema que va tenir aquesta cooperativa és que es va avançar 3 o 4 anys al moment de fer la inversió. Ara tens molt més recorrido. I ells quan van arrencar s'han passat 4 o 5 anys de carència, han estat anys junts. Però ells van arrencar una gent de Vandellòs que a part van demanant-se i van dir, bueno, quin és el preu just? Tonelada perquè et surti, no anar a través dels boscos, deixar tot pelat, no estirar més a braç que la màniga, no ho vaig a fer mal. Cuida'm el meu bosc de casa meu, vale, mira, t'he de sortir tant. M'has de pagar 90 euros tonelada. Que la puc comprar al barco d'Itàlia, l'embarquen a 45. Bé, doncs si vols, compra'ls i més. No, no, és que vull un compromís amb el terme. I això era Les Atxes, una cooperativa d'estalvi energètic, que vam, bueno, treballar tot molts anys amb ells. Aleshores, perquè veieu, diferents tipus de tractament, quan fem aprofitaments, procurem fer aprofitaments, això és el gest, això són aplicacions del gest, ja, estem aquí veient coses pràctiques del gest, queden els boscos una mica així, brutots, però bé, ja és com funcionen sempre els boscos. Això ja són parcel·les que ja tenen una mica més de treta, però aquesta és una part, són treballs que rasquem una mica el punt d'intensitat perquè aquí és una actuació de restauració forestal. Aquí estic substituint boscos de pi blanc amb pinassa per crear boscos de pinassa més grans. Aquí veieu aspectes de logística, patis, aclarides. Abans i després, això són tractaments inviables, la gent pensa en biomassa. Aquí haig de pagar 1.200, 1.600 euros a hectàrea perquè puguin fer aquest treball, malgrat que em paguin la biomassa a un bon preu, s'han de pagar encara aquests tractaments. És el gran drama. Franges, les franges, nosaltres, les franges contra incendis forestals, això és el sector de Vandellòs. Vandellòs, el quadrant de partit, i amb quadrants vostres, aquí dintre Vilanova, Escornalbou, sectors que miren cap a mar, el regenerat de pi és molt bo. És de les millors zones en creixement de pi, és brutal. Com que entra la humitat del mar, veuen cada nit durant l'hivern a l'estiu es rehidraten i tenen uns creixements brutals. Però, ja veieu, no us podeu reimaginar, aquí hem eliminat 3/4 parts dels arbres, del que teníem, 3/4 parts dels arbres. La treta de l'arbre mous amb arbre sencer, deixes, fas dos talls de motosserra, a baix, a dalt, això són llenyes, que nosaltres no ens
la movem i ara l'encapçada. La capçada s'ha de deixar un any assecar i després les tallem. Un camió d'aquest material, el que fa quilos és un gran pi, no? Un camió de 100 metres, 100 metres cúbics d'aquest material, sec, fa 20 tonelades. 15 tonelades. És mous aire. I ara, quan es fa la tona? Clar, el mercat està clavat. Està a 45, 50. I nosaltres és un subproducte que jo fins a aquest moment l'he pagat. Estic pagant 1.800 euros a hectàrea. La tresta, deixar, i no em compensa ni les tindràs. Jo tinc piles que els hi poso poc. Piles de 200 tonelades de fusta que els hi poso poc. No saps el que. Això ja és més interessant. Aquí ho veieu, perquè allà tenim més bons diàmetres. I hem tret ja més fusteta. Això són tractaments que fem mixtos, amb el que fem un treball de millora forestal de treta del mínim, però al voltant dels conreus, sobretot els xupons, que són les sobres que es fan més maques, 10-15 metres al voltant dels conreus, és una molt bona opció combinada amb el treball a dintre del bosc, perquè al pagès li interessa que li traiem els 10-15 metres tot el que li xucla de bancal, i nosaltres fem molt més quilos, quan ja li fots més estopa. I aquí ja traiem molts més diàmetres. Pot ser amb tronc net o amb arbre sencer. Aquí ja estem carregant 100 metres cúbics, ja quan s'ha de 30, 22, però depèn de la unitat, perquè també és una altra cosa. Quan anem a vendre la d'Estella, no em podeu dir, jo, preu tonelada, és preu tonelada i la unitat que porta. Hi havia moments que em deien, és que pagaré 45 de tonelada, doncs mira, abans que surti del pati, agafaré una manguera i la buidaré. Regaré l'Estella, noi. No, no, vull preu, tonelada i humitat. Llavors és el que és el tracte just. Jo t'estic venent energia. Estic venent tants quilos de llenya a tal humitat. I és quan comencem a parlar bé. Ja, per això, quan tu deies aquest preu, és el que va als catxarreros del port, és el port, i el públic que tenies tan barrel i tot, i les pedres, tot el que deia dintre. Tot el que doni, no? En deia. En canvi, aquí, és un producte molt elaborat, d'un any, té uns tempos, té uns tempos. Aquí veieu tractaments, tractaments bastant importants. Això és una tallada que ens va sortir a Cosero, però vam acompanyar d'un canvi d'ús. Si veieu el canvi d'aquest sector, aquí ens ha aparegut un sostre, això és un corral. I veieu aquí no hi havia, aquí hi ha una base d'incendis que porta l'aigua des d'aquí baix, tot això són rompudes i transformacions per a pastura. Aquí s'han netejat i s'han aclarit quasi 25 hectàrees de pinar, traient unes 15-20 tonelades de fusta hectàrea, com a màxim. A les zones de la tallada vam treure unes 40, no va arribar a les 50 tonelades hectàrees, són 6 hectàrees de tallada. Vam veure quasi 1.000 tonelades de fusta amb arbre sencer. Vam fer un triatge i la combinació de la tallada de millora més el fet de les rompudes, ens vam fer cap per mànigues. Però vam haver de posar un bon lot sobre la taula perquè ens ho fessin, saps? Propietari contentíssim, perquè ell va estar expandint els conreus, s'ha trobat tot el terreno pelat. Després encara vam fer quatre piles i un altre poc, mira, això és això. Tots aquests terrenos, aquest sector d'aquí, aquestes pedres ja les picarà algun dia, però bueno, el sector més dolent és el que muntava les incendis. Aquí dalt hi ha el corral, i totes aquestes zones són unes parades amb bancals oberts. I tot aquest quadrant d'aquí, de bosc i tot, hem fet una transformació, hem fet els arbres sencers, que heu estronxonat bastant, quan treus arbres sencers, arrastrant la copa, estronxones molt, i llavors s'ha millorat la pastura. Hi ha una oportunitat de pastura al darrere. Aquí ja ens veieu, les nostres grans piles de material, noves vies de saca, tota la treta. A vegades si hi ha llenyes ja més petites, això és consum quilòmetre zero, hem agafat, hem fet saques de la carrasca, l'hem triada, la tenim en saca i ja la venim directament. I aquí tenim molts usuaris de la zona. Cabra blanca, que hem combinat i aconseguit aquí lligar criteris i hem ajudat tot una mica, que és aquesta acció transversal.
Què ens ha fet aquí la biomassa? Pagar la transformació, el canvi, la millora del bosc. Què hem marcat nosaltres com a criteris? Que els arbres que deixéssim fossin els bons, que no es perquessin els bons. Aquest propietari, combinat amb la ramaderia, d'aquí 30-40 anys, serà capaç de recuperar la inversió. Aquest propietari, com que ja portava anys i ens coneix, el tio que li vam dir, mira, podràs passar per aquest davant 1.000 tonelades de fusta i no cobraràs un duro. I el tio va dir, és que m'ofereixen 2 euros tonelades de la biomassa que porten a Itàlia, no? I aquestes coses. I fes-ho. Vols 2.000 euros i t'ho deixin tot fet una merda? I a mi no comptis que després ja t'arreglaràs tu. Fes-ho. Fes-ho tu. Llavors aquest és el compromís, no? La gent, win to win. Propietari. Tens una cosa, actualment, com estan els preus del mercat del bosc i com estan els boscos, no tenen valor. La biomassa pot ser una oportunitat, pots carregar-te ara 4-2 a la butxaca, però després no et queixin quan et vinguin a treure i et carreguin els bancals, et carreguin el camí i tot. O pots fer una cosa una mica més sostenible, coneixent, tenint coneixement de causa, i si ho vinculem a conservació, sigui per la millora de la ramadera, sigui perquè fem actuacions contra incendis, això, podem aconseguir calés, prou calés per hectàrea perquè no anem a fer mal. I és el que hem treballat. Nosaltres actualment, amb propietaris, tenim tot el quadrant verd, són propietaris privats, que treballen bé, són unes 1.200 hectàrees, custòdia, la custòdia famosa, custòdia forestal, és una custòdia operativa. La part de Groc i Mona són forests públics, que tenim també una mica en cessió, i n'hem fet taca d'oli. N'hem fet taca d'oli perquè, en definitiva, el que volem, no ens volem quedar, vull dir, però que com a gestors de tota la zona protegida, hem de que la gent estigui confiant-se per cedir-se una miqueta a la gestió i entendre que a dia d'avui hi ha una oportunitat amb la biomassa, però que les coses poden sortir malament i que ho mira de parar. A casa vostra, som escotilles, nosaltres som un xapat. Recordeu aquest quesito, aquest quadrat, per nosaltres som un quesito. I és un potencial. De vosaltres, el 2012, amb el DART, vam fer l'estudi del vostre estoc. Aquests treballs que hem fet, que nosaltres ja tenim desenvolupat, ja ho tenim estudiant. A casa vostra era una miqueta... Què podríem fer? Si vam mirar el 2012, amb el DART, ho vam estudiar. Vèiem, opa. Estem a tot el quadrant, Serra de Paradell, la Jantera, Paradell de la Teixeta... Des de la nostra perspectiva, a nivell logístic, ens vegem una miqueta també amb el sector Coll de Jou, tenim molt bona connexió entre Vilanova i per la zona de Rifà, cap a Montroig i tot, o sigui que a nivell logístic nosaltres us agafàvem. I bueno, això és l'any 45, tenia unes zones forestals, malgrat penséssim que hi havia tot molt conreat, dues aigües sí que el vostre entorn era tot molt pelat, hi havia molt pelat, però mireu, veieu aquesta taca? Això és un incendi. L'any 45 també hi havia incendis. Abans no cremava, hòstia, cremava, ojo com cremava. I a sobre aquest, jo veient-lo, el conec, segur que veieu aquell queixalet blanc que deien altre tipus d'incendis, és un d'aquest altre tipus d'incendis. Vaig mirar la situació meteo, la sinòptica, el vam identificar aquest incendi. M'agrada estudiar història d'incendi. Però veieu que va pujar de baix, aquest és un incendi que és molt de baix. I bé, a dia d'avui sabem que arribaria aquí baix, però veieu, és tot el quadrant damunt del poble a tocar la cantera, tota la zona de la Ponderosa, i obertura cap a baix de Montclar. L'any 56 ja comencem a veure canvis. Si el 45 se'ns concentrava a les zones forest, més a les parts més culminals, i veieu, ostres, mira, aquí també està cremat, tot el sector del castell de Cornogó, veieu, està rostit, està rostit. Ja comencem a veure com se'ns van poblant, continua l'any 56, continuem tenint bastant davantada agrícola, però aquestes zones ja les veiem més densificades. Què està passant aquí? S'està deixant
cap als anys 50 traiem material del bosc. Però també una de les característiques que nosaltres quan mirem en detall és veiem grans capçades d'arbres. La història vostra forestal és que hi existien grans arbres aquí a casa vostra. Aquests arbres ja venien perquè tradicionalment, secularment, sempre s'havien anat tallant més els petits que no pas els grossos amb els cans. Aquí s'inventa la motoserra i comencem a aprofitar els arbres grossos i prendre aquestes estructures històriques. El que tinc més recent, i em salta, ja salto a l'any 90. I a part, mireu, però bueno, l'any 90 ja veiem també, ja hi ha incendis, continuem tenint incendis, més grans les taques que l'altra vegada, mireu, d'aquest sector d'aquí, del de Vilanova, del Joves també, l'altre, el que va cremar de molt temps fa, que tot just s'acaba de fer la cantera. Ens ha crescut més el bosc. El 93 el bosc està rebentant i ja tenim un color. I a dia d'avui la taca ja és continua. Ximpanzés i tot. Sí, bueno, tenim una evolució del paisatge, és una realitat. Senyors, podem tornar a la situació dels anys 45? Econòmicament no. No, no. Tenim boscos. El que passa és que nosaltres hem perdut una vegada una mica la cultura del foc del bosc. No, però és un complement. No, no, no. Si tu tècnic, viureu d'això, el de propietari. No, el propietari no té res. No. A dia d'avui, el valor que hi ha no hi ha res. Res. No, no, sí. Aquell no poble se l'ha fet. Sí, res, sí. Del bosc, i del bosc i de la terra. No, de la terra ja és diferent. Ni del bosc ni de la terra. No, miri, a casa meva estan treballant 6 persones al bosc. A la meva empresa estan treballant 6 al bosc. I aquests 6? Ho pots viure? Sí. Que pari aquí a la terra, que has vingut. Que sí. A la terra, a la terra. A la terra és diferent. Per això estem parlant de boscos avui de les aigües, perquè tenim més vessant, més vocació. El boi rocabal, que el pogués emplear aquí, i tècnic, i que tècnic. Tot el més... Això és demagògic. Escolta, no sentim les notícies. Poco. No sentim les notícies. Poco. Jo estic treballant a bosc. Escolta, no sentim les notícies avui, i per tant. Sí, digui. Que hi ha una flota voluntària que ens tenia foc, però els entén de la notícia. I també serien fos els pastors per canviar, és economia d'incendi. No, perquè és això. Perquè és una feina per cobrar a 10 carles. També sempre hi ha hagut, aquest trepitxeu, eh? No fóssim bombers voluntaris, llavors també li fotien foc al bosc per aconseguir lots de fusta. Aquí us hem fotut diverses vegades foc al bosc per aconseguir lots de fusta. Sempre hi ha hagut. Sempre hi ha hagut, picaresca. A l'esquena de l'altre. I ara, encara més. Ara, tothom viu a l'esquena de l'altre. Si us sembla bé, podríem... El tema que ha introduït vostè és molt interessant. El tema que ha introduït vostè és molt interessant, sobretot el que té a veure amb si podem guanyar la vida o no, de la terra, del bosc. Aquí no ha parlat de res perquè hi hagi ningú que pugui dir. No. Després no. I bosc? És que és de boscos. Perdona, és de boscos, eh? Vull dir una cosa. No, però és que avui la xerrada era de boscos. Vull dir una cosa per relacionar, perquè té una relació, és a dir, si hi ha l'entenc, si parlem de treballar la terra, que aquí el bosc ens queda més o menys per treballar, però és que primer tenim bosc, primer s'ha de treure el bosc per poder tenir bosc. És a dir, l'amo no hi viurà. No, però l'amo, que l'exploti. No, no, el bosc no hi viurà. No hi viurà un poder, l'amo no hi viurà. Si us sembla, us explico. A vegades, si és que... Després en parlem. Ja està. El cas és que, mireu, vam estar-vos-ho mirant. Teniu, de les 3.000 hectàrees que es podríem considerar forestals,
l'aportació més important és la part d'aquí d'Alzina, com a gran mercat, i vam estar mirant tots els boscos. Tenim tots uns quadrants de boscos que podríem considerar protectors, sobretot els boscos de Ribera. A casa vostra tenen un rol importantíssim a les zones d'escursos d'aigua. Ja només per la funció de protegir el Pantà de l'Ebre de Canyes i totes les capçaleres. Ja tenim. I també perquè teniu diversos sectors on hi ha presències de teix, espècies, que aquests boscos ja no serien rendibles. Nosaltres, el potencial de gestió, aquí el que hem fet és què ens acosta, i és en base a la nostra experiència. Nosaltres, com a màxim, estem traient fusta a 30-40 metres de pistes forestals. No podem entrar més endins a fer gestió. Tot el que entro més endins és en tanqueta, és molt agressiu. Llavors, combinant el que són les pendents, el que nosaltres fem, vale, perquè en definitiva hem estat utilitzant les nostres dades i com hem anat explotant els nostres boscos, nosaltres el potencial de gestió que tenim, lògicament, els boscos més importants són els que volen la plana. I a nivell d'aprofitaments, l'Alzina, el Pi Blanc, el que ens està donant accessibilitat amb llenyes, el que veieu és tota la part de la plana. El producte principal seria estella forestal. No és una fusta que tingui un valor afegit real. I les llenyes, evidentment, és el sector que històricament ja som des de les capçaleres, tota l'Alzina, tot el que és el quadrant d'Alzina, que podeu veure. En zones de regenerats, els regenerats els vam distingir bàsicament perquè és zona d'inversió a dia d'avui. Si tu aconsegueixes combinar, que és com hem fet nosaltres, un treball amb pi madur, un pinar que ja pugui treure aquestes tonelades combinat amb l'altre, puc fer les paus i anar aclarint boscos. Perquè els nostres boscos els hem de treure. Quan es vam marcar els objectius de gestió, nosaltres vam marcar un objectiu de crear boscos grans, vells, una miqueta més madurs, que puguem treure un producte a la llarga de fusta estructural. No hem de malbaratar els nostres boscos a dia d'avui per pelotar sobre la biomassa. Hem d'anar fent millora dels boscos. Hem de fer aquests boscos resilients. Un ves, aquest home sanitari, ens està demanant cada vegada més i tenim més l'evidència que hem d'aconseguir arbres molt més grans, molts més vells i les grans copes. Perquè cremin com l'any 45 igual, però no perdis tot. L'any 45 això que era mal, però continuava bé un bosc l'endemà, un bosc. Això són les lliçons que tenim d'aleshores nosaltres, que hem de combinar. Combinem les dues eines, no és que creiem, ho fem. I una miqueta el que tindríem de llenyes, per pobles, dues aigües, amb aclarits, no tenim gairebé res d'aclarir de Pi Blanc, sinó que, bàsicament, el que resulta és 233 tones any amb fusta de canó, d'estallat de primera qualitat, unes 200 tonelades de llenyes any, i no aprofitables hi ha 256. És un estoc que queda, que és allí, on també gran part dels boscos que l'any 45 ja no s'aprofitaven, perquè són costes, perquè són molt lluny de les zones de potencialment podríem accedir a més zones, però és que no val la pena invertir massa en pistes, ni més camins, ni res. Tenim el que tenim i és el nostre abast. Quan hem calculat aquestes tonelades, sobretot el de les llenyes, aquest és un mercat que té molt més recorregut, perquè estem parlant que el producte final, 150 euros tonelada, està molt ben pagat. El problema és l'estallat. El problema de l'estallat és si volem fer un quilòmetre zero, nosaltres se'ns ha de pagar, si em demanes a capritxo de 100 tonelades, ens en paguem 90 euros, si vols 1.000 tonelades, te podria baixar 70-75, perquè no em faci l'animal, perquè pugui anar a fer tractaments a aquest tipus de boscos. Aquest tipus de boscos. A partir d'aquests rendiments, cap a aquests rendiments. És el que anem a treballar nosaltres. I a deixar les coses així. Perquè hem de fer, ja us he dit, l'objectiu nostre és fer resilients els boscos.
incendis, hem de tenir boscos més grans, menys pins i molt més estructurats. I que, a més, que cremin cada X temps, però per sota. És el que tenim. Què passa? Quan ens crema, se'ns allibera l'estoc de biomassa, venim, ens venen cap a Itàlia. És la perversió del sistema. Més o menys en tot el conjunt vam treure aquests potencials, són números molt baixos. És una zona molt poc productiva. I també vam mirar centres de consum. Sobretot la part de potencials de consum en zona pública, que és com te crec que creiem, que som les dues públics encara hi apartem més, que tot el canvi del model energètic i tot té de començar per la part de l'administració, dels punts de consum. A casa vostra, poquíssim. Si transforméssim, a part de... És poquíssim el que podríem arribar a consumir. A l'escola de Tivissa, ara fem la transformació, a nosaltres ens suposa 80 jornals l'any. Seran 80 jornals, o sigui, un mes de feina d'una brigada de quadratius. Fer la collita per alimentar l'escola de Tivissa. Però, hosti, tot suma. I aconseguim rebaixar el preu del que estan pagant ara, perquè ara estan alimentant el gasoil, un 10-15% del cost, i tenim una persona del poble treballant 80 dies l'any, doncs mireu, l'inversió val la pena. Quan ens ho mirem això, és el que anem fent aquest salt. Després, punts de consum que tenim més vosaltres, a prop. Teniu un gran centre, que nosaltres ens agradaria tenir-lo més a prop, que és tota la Quadraí. Allí mou molta biomassa. Veu molta biomassa. I les biomasses que a nosaltres, jo us dic que fos una pila de cremaria, Quadraí es valoritzarà, perquè en definitiva és cap a on està prenent tot el mercat. Allí s'estan fent experiències, pilot, i segurament nosaltres utilitzarem aquestes experiències que s'està fent pellet, un pellet especial que permet col·locar tot l'arbre sencer a dintre d'aquell pellet. El pellet que vosaltres coneixeu, que muntem a les estufes, és la fusta de més qualitat. Quan hi ha les serreries i fan les serradures, es compacta. Ells estan fent una transformació, carbonitzen el pellet i fan carbonilla. Fan carbonilla d'aquell material, carboneixen el material. I vosaltres teniu la possibilitat molt a prop, amb molt poc cost de transport, de col·locar material que nosaltres considerem rebuig. I més o menys és aquest el tema d'introduir, empatitzar amb això. Vull dir, som tècnics, però jo soc un tècnic de cap, treballo amb empreses, no és allò que s'eix a l'aire. Tinc 6 companys treballant actualment. Han collit a l'any. Nosaltres només estem movent 500 tonelades perquè hem de garantir un subministrament. El mercat de la biomassa està boig, actualment està boig. L'estella més barata de Catalunya és l'exemplar del Port de Tarragona i aquí algú està fent les coses malament. El bosc que produeix menys surti el producte més barat, algú està tallant potser de més. Llavors, hi ha un pelotasso, hi ha una bombolla, a petar. Les grans empreses que sortien sempre al diari, que havien tallat de més i de menys i això, ja n'hi ha hagut una que ha plegat perquè s'han enganxat els dits perquè no es podia aguantar el ritme. Nosaltres estem allà esperant. També hem apretat perquè s'instal·len calderes a biomassa, però té el seu ritme, la cosa, i començarà a moure's en breu. I aquí, a casa vostra, el que tenim és que, a nivell de logística, el consum de llenyes, tradicionalment, consumiu por, segurament, però a casa meu, per exemple, jo ja m'he saltat. A casa meu, jo ja no m'escalfo un gasoil, m'escalfo un... vaig comprar una caldera de troncs, un cunyat, no plantegem com una despesa, aquesta 4.000 euros, el canvi de caldera, i ja no és un estalvi, és el que deixes de pagar amb el de gasoil. Ens ho mirem així. Tota l'esporga, hi ha un gran producte que és l'esporga de l'olivera, tot el que és la rama, i fot
amb vi, i el motor, i jo estic desconnectat del sistema del gas i del gasoil, el vaig desconnectar. Perquè en definitiva també aquests curts plaços a casa, a vegades, no és que ens hem de guanyar la vida venent, sinó deixant de gastar. I bueno, a nivell de cooperatives, nosaltres treballem amb una de les atxes ens ha plegat, però treballàvem amb altres. La idea era aquesta, bona idea, no? Treballem, que moltes vegades hi ha que hem de prestar serveis són pagesos i els contractes són mesos elèctrics que anem a fer. El moment de la collita, en un moment, va fugint del camp. I és això, no? Sí, ui, una idea. Sí, només una cosa per si... si algú volgués que es descrivís el seu bosc amb el consorci de Sant Gregori com... Bueno, esteu liderant el Consell. El Consell, contactar amb el Consell o amb l'Ajuntament, de moment. Nosaltres, això és un sector que no teníem previst d'entrar, però jo crec que a nivell d'Ajuntament, si a nivell local, a través del Consell es comença a moure, no sé si serà via associació de propietats forestals, com ho veureu, però la forma, però la gent que estigui interessada és tirar una mica del cap. Els propietaris, ja us he dit, teniu, a vegades una cosa que és un valor més sentimental que no pas real del que tenim ara al bosc. Després de les cremes dels 70s i dels 80s ens ha quedat molt tocat aquest bosc. I la restauració comporta planificar, aconseguir recursos i tot, però a vegades tu recuperaràs part d'aquests diners a 30 o 40 anys. De moment encara estem invertint. Llavors hem de fer una mica de pinya, compensar aquestes zones productives no productives i això crec que ho lideraré avui. Una miqueta jo ho dic perquè estic parlant amb els ajuntaments, amb les ADFs i tot, i el bull que sortirà. Crec que esteu. Però bones tardes. Tinc moltes preguntes però més emperadors, si no, no ho trobaria. Sobre un tema, em sembla molt lícit, diguéssim, de viabilitat econòmica en una economia de mercat. Però clar, vull dir, aquest tema és molt sensible, això no és una altra cosa, no és un producte, no són avallants, això no són avallants. És a dir, clar, aquí no ens podem oblidar que aquí hi ha un component molt més important de temes de sostenibilitat del paisatge, del medi, del tema d'incendis, que no és només perquè es cremin arbres, sinó també les emissions que generen, etc. És a dir, és molt més enllà que això. I això necessita necessàriament una política pública, perquè això és de tots, i tal, llavors ho hem de pagar entre tots. És a dir, una pregunta molt concreta és en aquest consorci d'aquest mig milió d'euros que heu anat, quants n'aporta aquest soci que teniu, que es diu Generalitat de Catalunya? 80. 80. Però dels mig milió d'inversió, 15. O sigui, és una vergonya. Però és una vergonya que ho finança per el funcionament. És una vergonya que ho finança. Però de mig milió. A darrere hi ha fons europeus que són TDRs i és que ho finança 50-50. Pots posar que 250. Però són línies estàtiques. És un poc. 50-50, sí, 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 no, és millor. Llavors, és dir, no, perquè, vull dir, tant de procés i tant d'història, el lideratge es demostra cuidant el territori, vull dir, llavors, és dir, l'inversió és mínima, no cal dir que inverteixen molt més amb helicòpters que no pas amb això. És a dir, no ho sé, és a dir, clar, la cosa està, que és el que dic, la consciència, és a dir, em sembla molt bé el plantejament d'una economia de mercat, però com que no dona, i ho necessitem, vull dir, ha de passar per una promoció pública, perquè això sí que també ho necessitem. És a dir, aquest és... Acabes de dir que ho tenen molt senzill, a més, és que jo penso que ho tenen molt senzill.
pisa. El percentatge de vivenda que es dic que és més car, la biomassa? No, és barat. No és barat? Però llavors ja és el gènere del tot, del tot. Però és molt fàcil, això. Saps quin era el coll d'embut que vaig trobar a Tivissa? Jo m'he trobat venent calderes de llet, que em diràs? Jo soc tema forestal, però em va tocar anar a vendre calderes. El coll d'embut que trobava era el tema administratiu. Un tema que dintre l'administració pública un contracte de renovació d'un canvi d'aquí amb un rèdim a 15 anys no era possible. I el secretari interventor em deia no, i ja està, perquè no era possible. Fins que no hem aconseguit un conveni on hem pogut encaixar el públic o privat. És a dir, a casa nostra, un dels handicaps que tenim, jo m'encanto, venim de molta cultura anglosaxona. Aquells que hi fes, i pota, a les la caguen molt, saps? Però es passen quatre pobles. Però som més proactius amb això. Nosaltres quan hem d'identificar que el tema burocràtic era el topall, vam anar i vam moure. Vam agafar tots els grans assessors de la Diputació i dic, escolta, vine aquí i explica-li a la gent que no podem fer un contracte tipus. I vam presentar el delicadent i vam presentar allò. Vaig perdre l'oportunitat, fa 5 anys l'havies tingut la caldera, perquè vaig enganxar Ferrovial amb molts calés a la butxaca, Ferrovial de Construcciones y Contratas, que volia blindar contractes, vendre calderes i blindar subministraments, empreses de serveis energètics. Diguéssim, des del minut 1, el contracte que hi ha, que es fa, és d'hipoteques a 15 anys, però és el minut 1, t'han de fer un descompte respecte al que tinguis ara. I així finançàvem la inversió. Hem tingut d'esperar que traguessin unes línies de subvenció, d'inversió, de no sé què, un feder, de no sé on, perquè se subvencionin aquestes calderes, perquè així ens encaixin amb com podem muntar les calderes. En definitiva, al cap d'aquí 2 anys tindrà una caldera. Porto 7 anys. Els temps espics. Això és el drama de totes les renovables, perquè són feis molt bé. Sí, però no hi ha tant que ens mirem l'economia de mercat, però s'ha de fer uns 8 anys continuem consumint l'elèctrica més cara del món, i això tal. I la que podria ser barata, la que no és. Però ho dic per això, perquè és a dir, fixa't que el govern de la Generalitat, com a primera instància, aquí aprofitant que hi ha un senyor del Consell Comarcal, que ha de ser un tècnic, o la regidora de l'Ajuntament de Dues Aigües, cadascú amb el seu àmbit, vull dir, perquè no s'obliga, és molt fàcil, les escoles, per exemple, obligades per a consumir calefacció. També hi ha un tema, encara que sigui un 25% més car. És que estem contribuint a la sostenibilitat, m'entens? Sí, però... Ja està. És dir, la política pública al final agafa els calés d'un costat de l'altre i els vol i està. Sí, vam fer una política de les 5 calderes a Catalunya i evidentment se'n van anar a lloc que fa més fred, perquè segons el cost d'eficiència, la inversió retornava més ràpid. És a dir, s'estan cremant mils de litros de gasoil al Pirineu per escalfar-se. És per on hem de començar i és on es van centrar el pla de 5 calderes. L'altra cosa era, hòstia, hi ha llocs que per hores fred podríem, no podríem, seria que la part continental, Priorat, Ribera d'Ebre, ja fa més fred. Però per aquesta de costa, és quasi ser un caprici. I jo hi ha vegades que em vaig trobar, no sé, per exemple, anant a proposar un canvi de caldera, a Pratim, en un lloc que la caldera tenia 10 anys, l'equip no s'havia amortitzat. I encara que fos gas natural, era immoral que fes una renovació d'equip quan no estava amortitzat. Em sabia molt de greu. Jo vaig ser el primer. Però tampoc hem de pensar que un equipament en biomassa públic són 60.000 euros. I que per escalfar 3 mesos a l'any i el bar i això, per el que funcionarà, no surt el cost d'eficiència. Però és igual, perquè és que estem mirant això, a l'altra vegada, com diem el car, costos, no sé què... Però és que ho has de fer, ho has de fer també, els costos i els consells d'administració de determinades empreses públiques, vull dir, hi ha la memòria social, no? Escolta, a la dècada dels 2000 a Reus, per exemple, jo estava en algun consell d'administració d'aquestos, es va posar plaques solars a tot arreu, escoles, biblioteques, a l'Hospital Nou d'això, es posava plaques solars a tot arreu. Per què?
Vull dir, bueno, el cos no sortia per allò, ¿vale? Ja. Però, era una manera de sensibilitzar a la gent. Sí, que per exemple, a veus que puc dir d'empreses que tenen 20 metres quadrats que fan les flars. Ja, però que, mira, aquí a Riudecanyes li surt. Li poden sortir els números a Riudecanyes. Notar una xarxa de cable. Però no li sortirà dues aigües. No té res de biomassa. A no ser que vosaltres, a casa vostra, torneu a agafar i engegar la caldera de llenya. I posar-la al costat de la de gasoil. I això sí que se'n sortirà, per almenys deixar de gastar gasoil i que et faci la llenya, te'l pots fer en va, o bé, o com vulguis. Perquè si un pagès que et baixarà una remolcada de tractor i si s'ocupa 4, 5, 10, 15 dies i té un complement, és com anirà. Jo compraré llenya, d'aquí poc ja començaré a comprar la llenya a peu de camí. Perquè és el tracte més just que puc fer, a les cooperatives i a tot. Jo te la compraré que tu te la desembosquis tu mateix i me la portis a peu de pista. I te'n faré fer-ho a peu de pista. Però on te vaig? Perquè on està la distorsió del mercat és entre la treta i la posada de lloc per fer la transformació de biomassa. Com a servidor públic intentaré regular aquest mercat que és una mica pel baix. Perquè el meu gran combat, que li deies, mig milió, sí, el 50% de la Generalitat i tot, és aconseguir demostrar que tot aquest treball que faig en biomassa, hi ha una reducció de presos incendis que serveixen per a aquesta acció transversal de pastura, que serveix per tot això. I en definitiva, si vaig a ser molt estricte, se m'està pagant perquè és això, perquè conservo, Del PDR que em ve, no em ve, del PDR de... No em ve del PDR de gestió forestal, em ve del PDR de prevenció d'incendis. Estic donant-li el com, el que deies tu, quan val un helicòpter? Jo sé el que val. Però aquest cap de setmana, aquest diumenge, s'ha cremat amb un pai una casa, una família una casa. Necessiten de moment els helicòpters. Ja farem gestió forestal, saps? I arribarem a... Estem en aquest pas. Si sempre bé, ho deixaré aquí per donar pas a la següent xerrada. Sí. I si voleu, al final, si li han quedat ganes de donar altra cosa, doncs ho farem una mica més. Canviem el canó? Sí. Aquí teniu el...